Compromís. Bé, Compromís, primer se sorprèn que el PSOE vote a favor quan no predica l'eixample. Així en esta casa no hi ha ni un sol contenidor per a tirar paper. En les àrees, en els despatxos, o tires el paper a la paperera. Sí, doncs els despatxos. Disculpeu. Dins d'això no n'hi ha de plàstic. Quan acabem això, què fem en el plàstic? Disculpeu. On està? Quan acabi el torn. On està? Sergio, de plàstic. Disculpeu, el grup socialista té la paraula el grup Compromís. Bé, l'objectiu és lloable. Nosaltres votarem a favor perquè pensem que s'ha de reciclar i tota política medioambiental sempre ha de ser benvinguda. Creiem més encara en l'educació medioambiental. No tenim clar, i és una qüestió, Eugenio, que bueno, és un debat més gran entre els mateixos ecologistes, si aquest sistema és òptim enfront, per exemple, dels punts verds, la recollida selectiva localitzada en determinats punts. Jo me ve al cap, per exemple, imatges d'altres països en els quals sí que se fa això i el que hi ha és un impacte visual important, però per a mal. Persones sense recursos, amb grans bosses de llandes, de botelles de plàstic, pel mig de les avingudes, buscant, diguem-ne, qualsevol resta, és a dir, inclús darrere de tu, per a quan acabes la llanda que li la dones, i a més, tot això complementat amb una màfia, és tota una màfia, com allò de la replega de la captació en els semàfors, però clar, això no invalida el sistema en si, no l'invalida. Aleshores, ja dic, com l'objectiu és lloable, sí que em sembla correcte que se treballe la normativa respecte a la ubicació, la recollida, el repartiment de responsabilitats, els beneficis, tant per al sector econòmic com per al sector social, i per tots aquests motius nosaltres votarem a favor.